Abans d'acabar el 2024, s'hauria d'haver redactat el projecte de la zona de baixes emissions de la ciutat de Reus. Així ho ha anunciat l'Ajuntament de la ciutat, després de fer públic que s'ha adjudicat la redacció del projecte a l'empresa Colin Vaucanen Consultores SAU per un import de 14.363 euros. Una durada del contracte que s'estableix en 8 mesos i per això el projecte hauria de ser una realitat abans del 2025. Aquesta zona de baixes emissions ha de millorar la salut de la ciutadania i la lluita contra el canvi climàtic, a partir de la reducció de les emissions contaminants i la millora de la qualitat de l'aire. Un pla específic que inclourà, entre altres, informació com les mesures de millora de la qualitat de l'aire i mitigació d'emissions de canvi climàtic, estacions de mesurament de soroll ambiental o el sistema de control d'accessos, circulació i estacionament a la zona de baixes emissions. Una redacció que coincideix amb altres actuacions que el consistori té en marxa vinculada al projecte, com el procés per a la redacció de l'ordenança que regularà la futura zona de baixes emissions.